Pregó de Rafael Casanova 11 de setembre de 1714. Ara, se fa saber a tots generalment, de part dels tres excel·lentíssims comuns, pres l'operell dels senyors de la Junta de Govern, persones associades, nobles, ciutadans, i oficials de guerra, que separadament estan impedint-lo internar-se los enemics en la ciutat. Atès que la deplorable infelicitat d'esta ciutat, en què avui resideix la llibertat de tot lo Principat i de tota Espanya, està exposada a l'últim extrem de subjectar-se a una entera esclavitud. Se fa també saber que, sent la esclavitud certa i forçosa, en obligació de sos empleus, explicant, declarant i protestant als presents, i donant testimoni als veniders de que han executat les últimes exhortacions i esforços, protestant de tots los mals, ruïnes i desolacions que sobrevinguen a nostra comuna i afligida pàtria, i extermini de tots los honors i privilegis, quedant enclausats los de més enganyats espanyols i tots en esclavitud del domini francès. Donat en la casa de la excel·lentíssima ciutat, residint en lo portal de Sant Antoni, present los dits senyors excel·lentíssims i persones associades, a 11 de setembre, a les 3 de la tarda, de 1714.